aquest treball. A Dolçaines, com us he dit, tal com l'instrument més conegut en València, però també és moltes voltes el més desconegut. En l'article que he intentat fer, tampoc és una tesi doctoral ni molt menys, simplement vol donar a conèixer els orígens d'aquest instrument, on se troba i la finalitat que ha tingut, que és la forma de que s'hagi mantingut viva. Si la dolçaina se manté viva, si guanyen els dolçainers, si anem molt bé per festes, és per això, perquè ha sigut un instrument que ha estat al costat del nostre poble, al costat de tots nosaltres, i l'instrument que ha pregonat la nostra cultura i la nostra música. A més de tindre el seu lloc específic, perquè lògicament és molt difícil fer les actes del corpus, per exemple, en piano, doncs tenim que estar les dolçaines, no sols per al que és el tema folclòric, que és indispensable, sinó també per al que és l'acompanyament de tot acte festiu i tot acte que se vincula a la nostra terra i al nostre ser de valencià. Jo espero que el discau tracti tranquil·litat, perquè reconec que és un poc extens, però que vol donar-nos a conèixer i representar tot això de que nosaltres estem orgullosos. No som persones que hem nascut espontàniament, sinó la dolçaina té una antiguitat de 5.000 anys. Els primers instruments pareguts a la dolçaina, o semblants a la dolçaina, daten de 3.000 anys abans de Jesucrist. Entonces, d'aquí a ara n'hi ha un recorregut prou llarg. És un antic oboe, que s'ha quedat glossat dins de la seva tessitura, dins de la seva primitiva essència, i que avui continua fent-nos les alegries, com seria les cròniques de Jaume I, sonant per a fer alçar les alegries, i que esperen que continuïn tocant. Agraïs molt a la falla de la plaça de Jesús i a la seva presidenta que hagi pensat en aquest instrument nostre i que la vinculació que tenim personalment en aquesta comissió i en tots vosaltres continue i puguem estar sempre units i ja sabem que per al que necessiteu estarem vosaltres. Moltes gràcies. Sandra, presidenta Amparo, presidente y partidores, fallas y falleres de la Plaza Jesús, la emoción me embarga. Y bueno, pues casi que mejor que te embargue la emoción que no que te embargue el banco. Como un día la cosa era que está bien. La verdad es que, bueno, més que poetes, jo diria que nosaltres som dos fallers d'Alzira, versadors aficionats en l'art de fer la punyeta, versadors satírics aficionats a fer les esperades falles, i simplement tinc que dir que és una satisfacció per a nosaltres el haver pogut col·laborar en aquest projecte tan il·lusionant com el que avui presenteu i dueu acá, perquè la veritat ens hem endut una sorpresa molt grata. Vull dir, hem trobat moltes vegades desconeguem com són les falles de València, no? I jo suposo que passarà a vosaltres també, tampoc sabreu un poc. I la veritat és que hem trobat una falla molt acollidora, una falla que ens agrada, que fa les coses com nosaltres ens agrada fer-les, que és, primer, la idea, després d'aquesta idea se pareix el guió de lo que és la falla, l'artista desenvolupa aquesta idea i aquest guió i lògicament després és que posem aquests cartellers per a la falla. Hem disfrutat molt tant de la falla gran com de la falla infantil que ha fet Diego, que és una magnífica falla, tot el tractament de colors que du, tant del cromatisme del rosa i el blau per a serà xiquet o xiqueta, i un poc hem tratat amb això de dur el tema a reivindicar que allò més important del món és, per damunt dels colors, la igualtat. El color ha de servir per donar-li color a l'acte pur d'existir. Tindre-lo ja sense por, el color en nom de flor, el color en nom de mar, no és per discriminar, com el que no vol la cosa, visquen el blau com el rosa i farem un món millor. La falla gran, què dius de la falla gran? La falla gran es va cautivar des del primer moment, tant el treball d'Andreu Girona com la idea original, quan ens la va posar Tono. La falla la veureu de tot, està Bartolo, està la dona de Traje Roig, inevitable, està també Ulisses, i bueno, també és una aposta molt
molt intel·ligent, no? Fa molta autocrítica de lo que són les falles, de dins del món de les falles, d'aixes falles que a vegades perden un poc l'essència i ens deixem dur per els cants de sirena de la publicitat i demés, i un poc per exposar-vos per on va aquesta crítica. Enric llegirà un fragment titulat Cants de sirena, que és al·lusiu a les Lluïses. Cants de sirena. Els presidents, com a Ulisses, els pesquen com a les Llices. Senten els cants de sirena de més d'un proveïdor que els ofereix a preu d'or, des de flors per a l'ofrena, coets, conyac regador, discomòbils incendiàries, cacau al alcohol, casalla, whisky fet en alboralla, ofertes immobiliàries i anuncis per a la falla. Veient a Ulisses lligar, vull als fallers ja ens dóna pena sentir tants cants de sirena i portar publicitat quasi pensada a l'esquena. Muy buenas tardes a todos. Es para mí un honor el poder hablar del cant valencià como el gran desconocido que es. Dentro de la tradición musical valenciana de transmisión oral, se denomina cant valencià o cant del valencià a un repertorio de cantos semiadornados interpretados usando una concreta expresividad vocal virtuosista, denominada estil, que se ha utilizado y se utiliza principalmente en rondas amorosas, festivas o de quintos, conocidas como cantaes, guitarraes o albaes. Cuando los aficionados y entendidos en el cant valencià se pronuncian afirmando que alguien té estil, es para cantar o té molta veu pero poc d'estil, se están refiriendo exactamente al dominio o no por parte del intérprete de una expresividad vocal característica del repertorio, heredada de las generaciones precedentes de cantadores. El cant d'estil se acompaña además con diferentes instrumentos de percusión, muy conocidos como el pandero, el triángulo, el cañicer y les postisses, de los cuales después algunos se han llegado a prescindir completamente. Actualmente se emplean en el cant d'estil los siguientes instrumentos de viento: clarinete, trompeta y trombón de varas o pistones, junto a la guitarra y el guitarrón. En les albaes, los instrumentos utilizados tradicionalmente son emblemáticos dentro de la música valenciana de tradición oral. Son el tabalet, que es el encargado de marcar el ritmo básico y los tiempos fuertes mientras desarrolla el canto, y la dolçaina, de sonido potente y muy abierto, interpreta el preludio instrumental y la cola del canto. Aunque el cant valencià se practica en una extensa área geográfica, tiene su punto básico de referencia en Lorca y en la ciudad de Valencia, las cuales han servido de lugares de formación y proyección de la mayor parte de los cantadores de estil semiprofesionales de los últimos 130 años. El principal repertorio del cant d'estil es les valencianes de Louis el II, les valencianes de Louis el XII y les valencianes de Lu, junto con los riberenques. El repertorio de albaes está dirigido por el versador, que es la persona que va improvisando los quintetos, adaptándolos a las características de la persona o el colectivo al que vayan a realizarle de albaes. Para finalizar, solo me queda decir que el cant valencià ha sido y continúa siendo una manifestación central dentro de la cultura valenciana de tradición oral. A su alrededor se estructura todo un mundo de valores, personajes, vivencias y conocimientos musicales mantenido especialmente por algunos de los cantadores actuales, por los familiares de los antiguos cantadores y por los aficionados de siempre. Desde una perspectiva de estudio, la atención que se le ha prestado no es en absoluto proporcional a su calidad musical y a la importancia histórica y actual del fenómeno. Espero que esta pequeña introducción haga que puedan tener curiosidad por esta parte de la cultura y tradición valenciana. Podrán ampliar más datos en el artículo denominado como el cant valencià, el gran desconocido. Gracias.